Bé, avui he assistit en aquesta inauguració d'una botiga d'automòbils a Barcelona, d'una marca japonesa que forma part del grup Toyota, que es diu Daihatsu. Una botiga nova d'un empresari català, que és en Joan Llavina, que s'ha decidit de fer una inversió en aquests moments. I he vingut precisament per subratllar això, no? Són moments en què la indústria automobilística i sobretot els concessionaris i per tant el comerç d'automòbils està passant una mala època. La crisi econòmica que s'està patint afecta directament en aquest sector. Fa pocs dies es van publicar unes dades que demostraven que hi ha hagut una caiguda de ventes, si no recordo malament, el mes de juliol, el mes d'agost, del 40% en pràcticament totes les marques. Això és un cop molt dur amb un sector que, per altra banda, a Catalunya és molt tradicional i ha portat una gran riquesa, i espero que la segueixi aportant en el futur. Aquí tenim grans fabricants, tenim la Seat, el grup Volkswagen, tenim Nissan, i a més tenim una tradició automobilística en aquest país de primeríssim nivell. És un país que ha estimat molt el cotxe, que ha estimat molt l'automòbil, que ha estimat molt la moto i per tant el motor en definitiva. I jo he vingut aquí avui precisament a donar suport a un empresari que arrisca en un moment complicat. Em sembla que aquest és un fet a fer sobresortir, a destacar, perquè ara precisament és un moment en què hi ha molta gent que contrau la seva capacitat de risc. Diu, escolta tu, ara això pinta malament, doncs saps què? Deixem de fer coses, no? Simplement aguantem. Hi ha altra gent que fins i tot en aquest moment està disposada a arriscar, a invertir i per tant a crear riquesa, dintre de les dificultats que s'han de reconèixer. En Llavina és un home d'aquests, no d'ara sinó de fa molt temps. N'hi ha molts altres a Catalunya, moltíssims altres, també en el camp de l'automòbil. I he volgut subratllar això i a més fer-ne un videoblog per recordar aquesta tradició d'estima al motor que té el nostre país, molt llarga, molt rica, molt densa, per recordar la nostra riquesa des del punt de vista de la indústria automobilística, que és una indústria a protegir i a ajudar i a promocionar tot el que puguem, perquè dona molts llocs de treball i molta riquesa induïda, i a través d'aquí en viu molta indústria i molta empresa auxiliar, i a més de tot això, donar suport també a una persona i a un grup, la gent de Llavina, que en un moment complicat, en un moment difícil, diu, escolta tu, endavant, que aquest país té futur, aquest país val la pena, ara potser vindrà una època complicada, però ens en sortirem i per tant val la pena demostrar que en aquest país hi seguim creient moltes persones.